Bé, és un plaer estar avui aquí per fer un acte. Joan Triadú. Però la primera cosa que he de fer és excusar a Jaume sobre què és que havia d'estar presidint l'acte. Que, bé, estem al pic de la pandèmia i per precaució, perquè està perfectament, però per precaució, donada les seves condicions, doncs, li han aconsellat que no vingués, no? I per tant ha fet bondat. I també celebro doncs, que la Societat Catalana d'Estudis Històrics i l'Institut d'Estudis Catalans doncs, hagin volgut celebrar aquest acte i especialment felicito el company Josep Maria Figueres, que ha estat doncs, el que ha portat la iniciativa i el que ha fet la feina d'organitzar-lo. Actualment corren dies durs per la llengua i la cultura catalana i, per tant, un acte com aquest escau. S'està constatant la davallada accelerada de l'ús de la llengua, però també, tot i que se'n parla menys, de la cultura catalana. I, per tant, fer memòria de la situació duríssima que ha anat patint durant el segle XX la llengua i la cultura catalana, doncs, ajuda a situar-nos, ajuda a entendre, ajuda, per tant, a enfrontar la situació. I perquè Joan Triadú va ser un dels grans lluitadors pel català. I, per tant, és de gran interès dedicar-li aquest acte. Permeteu-me de llegir-vos ara, però, unes paraules d'un altre gran lluitador per la llengua i la cultura catalana, que va ser Miquel Tarradell, un bon amic de Joan Triadú, de qui s'acaba de publicar un llibre d'homenatge, també en aquesta casa, on, a més d'aflorar doncs, tota la temàtica al voltant de la seva professió, de l'arqueologia, doncs, també es publiquen unes memòries inèdites, inacabades, que ell havia escrit, que són realment un testimoni fantàstic per entendre i per entrar en aquella època fosca del franquisme que els hi va tocar de viure. Allí, Miquel Tarradell, en descriure la gestació de la revista Ariel, que va fundar Miquel Tarradell, amb Joan Triadú, Josep Palau i Fabra i Frederic Pau Barrier, allí explica una anècdota de la gestació d'aquesta revista. Explica Tarradell que eren el dormitori i cambra de treball de Triadú, molt joves, amb el brugit de fons de la fàbrica tèxtil de la qual els pares de Joan Triadú eren els conserges, un detall important, doncs allí van concebre la gestació de la revista. I escriu Miquel Tarradell, i llegeixo textualment, diu, em permeten que obri un parèntesi? Recordant aquells orígens remots, amb fons de bunió de fàbrica, he llegit no fa gaire un comentari ràpid aparegut a Destino del gener de 1979 respecte a Ariel, convertida en llibre, reeditada per Aymar. Saben que tots els volums que es van publicar de la revista Ariel se'n va fer el 1979 una reedició, un volum, amb un volum únic. Continuo llegint en Tarradell. Diu, l'anònim comentarista no s'estava de fer observar que els d'Ariel pertanyien a les classes relativament privilegiades. Quina trista broma de fauna barcelonina, suposadament intel·lectual, dels 60 i escaig, fills de papà que havien decidit que la cultura catalana era menyspreable perquè era burgesa. Matisos infinits del colonialisme, que aconseguiria, quan els falangistes ja havien passat de moda, disposar de jovenets intel·lectuals botiflers
generalment de família rica, que passaven per progres, que feien escarafalls com a classe dels fundadors d'Ariel. Amic Triadú, que espero que algun dia arribaràs a llegir aquestes ratlles. T'ho imagines? Tu i jo, als anys 40, socialment, econòmicament, privilegiados. I aquí acabo la cita de Miquel Tardell. Efectivament, tots dos venien de classe obrera. Però la reflexió de Tardell em resulta avui doblement interessant perquè reflecteix com la cultura catalana no sols ha estat perseguida per les dretes, sinó també per les esquerres espanyolistes. Fixeu-vos bé que diu que havien decidit que la cultura catalana era menyspreable perquè era burgesa. Els que tinguin la meva edat ho recordaran, perquè exactament aquest era un missatge que corria abastament en els anys 70 i 80 i fins i tot diria que en els 90 del segle XX. Recordo que molta gent de bona fe del meu entorn va empassar-se l'am. L'animadversió, el rebuig, el menyspreu constant a la llengua i a la cultura van fent forat, està clar. Es van perdent els costums, les maneres de fer, els valors, la forma diferent de veure el món, perquè es ridiculitzen, es deformen, es menyspreen, es calumnien. I, per tant, ens calen personatges com Joan Triadú, que saben mantenir-se forts i savis en els pitjors moments de la persecució. Gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta. I seguint l'ordre del programa, donem pas i convidem a que pugi el catedràtic Josep Maria Casasús, que ens exposarà sobre el periodisme cultural de Joan Triadú. Té la paraula. Sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquest acte de reconeixement a Joan Triadú i la presentació del llibre La llengua de la llibertat, que és aquest aplec de textos que té cura de fer-la el doctor Josep Maria Figueres. Enhorabona per aquest llibre. Bé, jo agraeixo molt a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que m'hagi convidat en aquesta vetllada. Segons el programa, el que passa és que està molt alterat ja per algunes absències necessàries, segons el programa em pertoca parlar durant 10 minuts del periodisme cultural de Joan Triadú. Déu-n'hi-do, 10 minuts. Intentaré, per això tinc un guió, perquè intentaré mullar-me amb aquest temps. En sortiré del guió sovint perquè m'ha dit en Josep Maria Figueres que em puc allargar una mica més degut a que hi haurà menys intervencions de les previstes. Bé, com heu vist, ho veureu amb aquest llibre, o potser ja ho sabíeu d'abans, tot el periodisme de Triadú és un periodisme cultural en el sentit més ampli de la paraula. Ara bé, jo entenc que quan m'encarreguen que parli del periodisme cultural, a mi com a catedràtic de periodística, de teoria del periodisme, entenc que ho fan perquè ho vull fer des d'aquesta especialitat i que ens refereixi principalment a la seva tasca com a crític de llibres, el sentit més estricte. Bé, és una feina que li avalia a en Joan Triadú, aquesta feina. A veure, ho va dir ell mateix, a Josep Faulí, en l'entrevista que Josep Faulí va fer pel Diario de Barcelona l'any 1973 i que l'esmenta l'exconsellera Àngels Ponsa en el pròleg del llibre que avui presentem. Diu Triadú: m'hagués agradat ser crític literari i professor de literatura catalana. Simplement això, quan li pregunta què volia ser, això. Però ho era, certament. Va exercir la crítica d'aquesta mena a Ariel, com s'ha esmentat abans, a Serra d'Or i a l'Avui, sobretot. Vull dir, sobretot en aquests tres mitjans. De fet, a la secció Abans d'Ara,
que omplo cada dia en el diari. Ara porto publicades, sobretot durant aquest any, més de 30 peces sobre els textos Triadú com a crític literari. Tant de literatura catalana com anglesa. Per exemple, hi ha alguns de Serrador sobre Faulkner, que va ser dels primers que vaig esmentar ja fa 9 anys quan vaig començar en aquesta secció diària. Com a crític de literatura, Triadú era un hereu d'una tradició catalana molt prestigiosa, que es havia covat a les darreries del segle XIX amb Joan Cerdà i Josep Ixart, bàsicament, per tant, d'un renaixentisme ja molt avançat i d'un romanticisme també avançat, però amb uns trets innovadors i moderns. És d'aquesta tradició del segle XIX que es renova en la generació següent amb en Jaume Bofill i Ferro, en Josep Carner, en Just Cabot, en Tomàs Garcés i el més jove de tots aquests crítics, que era en Ramon Esquerra, mort o desaparegut a la batalla de l'Ebre, molt jove encara. I sobretot, dins d'aquest grup, d'aquesta segona generació de grans crítics periodístics de literatura, està sobretot el gran mestre Carles Riba, de qui Triadú va rebre la pruïja pel rigor intel·lectual, però també el rigor ètic, extrems molt necessaris en l'ofici de crític. Gràcies al llibre de Joan Triadú titulat La poesia segons Carles Riba, de l'any 1954, vaig interessar-me per aquest gènere, que per la poesia, em refereixo, que he conreat en secret. Alguns em diuen, tu escrius poesia? I sí, soc de la poesia secreta. Per fer, no de la policia secreta, sinó de la poesia secreta. Això no vol dir que hagi mirat alguna cosa o algú i tal, alguns altres llocs. Bé, vaig interessar-me per aquest gènere. Per què? Perquè és un llibre en el qual destila molt bé tot el que és la teoria de la poesia segons Carles Riba. I tot i que jo tenia 10 anys, com ho va regalar el meu pare pel Sant Jordi d'aquell any, del 54, jo en tenia 10, em vaig interessar molt per aquesta qüestió. Encara continua sent un llibre, diguem-ne, de capçalera. Encara el consulto de tant en tant, perquè m'agrada el que deia en Carles Riba i com ho explicava en Joan Triadú. De fet, vaig ser, amb aquest llibre fes el meu aprenentatge de poeta frustrat, diguem-ne. Ara, no puc deixar d'esmentar, doncs, com veieu, els meus vincles amb la persona i el món de Joan Triadú. Les meves converses amb ell van ser molt sovintejades aquí, precisament, a l'Institut d'Estudis Catalans. Des del 1989, quan jo vaig ingressar a l'Institut d'Estudis Catalans, i Triadú em va acollir a la secció de Filosofia i Ciències Socials, com és lògic, de la qual ell era president en aquells moments. I em va proposar en seguida només entrar, i va ser en aquesta mateixa sala, que es feia la primera reunió, i érem molt pocs membres, érem 7 per secció en aquella època, ara són 23, em sembla, per secció, com a numeraris. I en seguida només entrar, i no m'havia proposat ell, sinó que m'havien proposat dos altres membres, concretament en Montaner i Pasqual i en Carles Gasòliva. I només entrar ja em va proposar ser secretari acadèmic de la secció. Per tant, una confiança extrema en una persona que ara era jove. I a més, una altra cosa, que desdia el que alguns deien d'ell. Jo en aquell moment, el meu exercici professional ho feia necessàriament en castellà, perquè era un lloc que havia trobat feina, que era La Vanguardia, i ell no va tenir cap mena d'escrúpol que jo fos en aquell moment un periodista que escrivia bàsicament en castellà. Jo dic això perquè ha d'escórrer la brama de que no, és que era un talibán del catalanisme i del català. Bé, jo no vaig experimentar això. I ho vaig dir quan vaig fer el diari Avui, encara en un moment, no era el Punt Avui, sinó l'Avui, la seva obituari, el dia que quan es va morir vaig fer un de particular en el qual explicava aquestes... el títol era No era tan dur com deia. Perquè deien, Triadú és molt dur. Doncs no ho era tant. Bé, ja ens coneixíem, del CIF, on jo vaig estudiar periodisme, després de fer dret, i ell era, en aquell moment, el CIF era el pal de paller del centre. Era un centre que emparava l'Escola de Periodisme de l'Església Catalana, que era un centre per formar periodistes catalans amb criteris catalanistes, o de catalanitat i democràtics.
Allí es van formar unes promocions bastant interessants de periodistes, que molts d'ells doncs, ja estem jubilats o altres que van morir. Bé, allí ja ens van conèixer i van tenir molt bona relació. Per tant, quan jo vaig entrar aquí, ell tampoc ja em coneixia d'abans. Ara bé, el periodisme de Joan Triadú, ja ho he dit abans, era cultural en el sentit ampli, com he dit al començament. Tant per l'àmbit que abastava, per exemple, la pedagogia, amb textos i publicacions especialitzats com Lletra Menuda, que em sembla que ho feia el Tau, com Escola Catalana o Quaderns de Pedagogia, aplegats en un llibre l'any 2009, un llibre de textos de pedagogia d'ell. Com per la promoció de la premsa en català. Per exemple, en la seva tasca inicial molt impulsora de la revista infantil i juvenil Cavall Fort, que aquest any, per exemple, fa 60 anys ja, aquesta revista. Per cert, i per acabar, em sembla que són més o menys els 10 minuts que m'heu demanat, per acabar, porto, i us ho mostro ara, una còpia d'un missatge de 8 paraules només, que l'activista Josep Tremoleda, artífex del Cavall Fort, va enviar a Cantoni Gros, dirigit a Joan Triadú, el 6 de setembre de l'any 1981, que li donava una notícia important, en castellà, és clar. En aquella època doncs, era necessari, sobretot els telegrames havien de ser en castellà, i si passaves de 8 paraules, doncs també tenies problemes. I aquest telegrama et diu, el teniu aquí, us ho ensenyo, però com que no ho veureu, passat demà segur que sortirà a la secció meva de l'ara, li diu això, Cavallo Fuerte, autorizado oficialmente, firmado Tremoleda. Bé, aquest és un detall de com ha dit abans el doctor Perbosch, funcionava en aquella època. Enhorabona, doncs, Josep Maria Figueres, per aquest llibre, per aquest aplec de textos del nostre estimat Joan Triadú. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, professor Carassús, per aquestes sentides paraules, no només relacionades amb el periodisme cultural, sinó també amb la persona, amb les vivències. Moltes gràcies. Seguim amb l'ordre establert i em toca excusar l'absència d'una persona que tenia moltes ganes de ser-hi present. Almenys així ho ha dit dues i tres vegades amb les diverses converses que hem fet, que és el professor Marcel Maudi, que per culpa d'aquesta situació que ens toca de viure tan estranya, tan insòlita, doncs és absent avui, en pesar seu. En aquest sentit, seguint l'ordre, doncs, em tocarà fer un comentari dels articles de Joan Triadú sobre llengua i cultura. I sí que demanaria, per mort que a la taula no hi ha persona que em pugui moderar i puc ser perillós pel temps, que el Quim, persona ponderada, quan passessin els 10 minuts pogués indicar-me que el temps s'acaba, com a màxim un minutet més, més llicència no prendré, però sí doncs, aquests 10 minutets. Moltes gràcies. En primer lloc, voldria expressar la meva gratitud a la Junta i Presidència de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, quan la Marta, companya de Junta també, a més de vicepresidenta de l'Institut, ho coneix bé, el nom de Joan Triadú va despertar una unànime complicitat en la reivindicació de la seva obra i figura. Per tant, en aquest sentit, personalment, doncs, em congratulo que hi hagi l'any Triadú, dignament representat avui pel seu comissari, i que, gràcies a la família i a bons deixebles i amics, com el poeta Carles Duarte, etc., doncs, han expressat, puguem tenir, en aquest sentit, una vinculació de coneixement. Voldria també fer, com ha fet el professor Casasús, un toc personal, que seria en la meva relació. Amb ell vàrem compartir columna els diumenges del diari Avui. Faulí va demanar que fes una entrevista setmanal als editors catalans. Els hem de donar a conèixer, hem de donar a conèixer el que fan. I m'hi vaig donar a fons i cada setmana presentàvem doncs un editor català. També entrevistava escriptors, entrevistava historiadors, etc.
I en aquest sentit, aquest contacte amb ell, els que érem, jo aleshores un jovencell de 20 anys, els que érem aquesta generació nova, hi ha uns aspectes de la seva personalitat que no s'esmenten, però sí que existeixen. Queda el mestratge. Aquella generació, em refereixo a Josep Esparticó, Albert Manent i Segimon, hi ha altres amb els quals doncs, comparties lectura i també una incipient amistat, Manuel de Pedrolo, Fèlix Cucurull, Josep Maria i no de les Arte. Totes aquestes persones tenien uns trets molt específics que puc aglutinar. D'una banda, la seva obra és exclusivament en llengua catalana. La seva obra és exclusivament en llengua catalana. I la dada és important. No hi havia excuses, oh, que Destino m'ofereix una columna. Persones amb tot el respecte, com puguin ser Josep Maria Espinàs o Raimon, tenien la seva columna de Destino, etc etc. O bé, com a primer pas, que posteriorment rebies encàrrecs, podies rebre encàrrecs, doncs, i evidentment les necessitats obligaven, però aquestes persones, ells saben que la seva modèstia. I ho expressa una frase del Josep Maria Ainaud que em va dir una vegada, diu, busca't poques necessitats i seràs lliure. Busca't poques necessitats. No tindràs aquesta dependència. Consell que malauradament no vaig seguir, però que és un exemple de com la modèstia d'aquella generació va possibilitar que tinguessin una llibertat, llibertat d'actuació. Per tant, aquest és un primer punt que m'agradaria remarcar. L'exemple que donaven a la joventut amb la seva actuació. És allò que diuen que els fills i els nets fan el que veuen, no el que els hi diuen. Per tant, en aquest sentit, doncs, era una actuació. La segona és la constància. Al llarg de tota una vida, totes aquestes persones, malgrat les dificultats, i les dificultats són llarguíssimes. Aquesta tarda m'estava mirant la revista Destino de l'any 64 i unes dades de l'any 74. Es prohibeix una conferència amb en Joan Alavedra perquè parlava de Pau Casals. L'any 64, multa de 25.000 pessetes a Destino perquè publica unes paraules de Pau Casals, un autògraf i de Josep Carné, patrocinat per en Sandros, és a dir, fets, i la revista valia 10 pessetes, és a dir, 25.000 pessetes no era simbòlica. Hi havia governadors, per tant, que van tancar aquesta casa, l'Institut, Òmnium, etc., i governadors civils que tenien un autèntic odi pregon cap a aquesta identitat que aquestes persones soles van defensar. He de dir que la personalitat de Joan Triadú era una mica allunyada, perquè en aquell moment ja començava amb història i no amb literatura, però que naturalment me'n passava els articles sobre llengua i sobre la reivindicació, el coneixement, la denúncia, i no tots eren de denúncia, ni ja el vegis en positiu, com pugui ser quan parla de la Bíblia en català, etc. És a dir, hi ha diversos aspectes. I, per tant, en aquest sentit, doncs, des del primer moment de la redacció, no pas de Diel i de Forges, sinó doncs, de l'Avui i de Serra d'Or, me'ls seguia, en aquest moment era subscriptor de Serra d'Or i me'ls relligava, com tant se feia amb els anys 70, 80 i 90, i aleshores, en aquest sentit, per tant, va influenciar i donava doncs, coratge o donava fermesa o donava aquesta visió de continuïtat. Un altre tret comú d'aquesta generació, i és trist constatar-ho, és que, malgrat la vocació, i aquell primer llibre que els recomano, de Diari d'un mestre, que sortosament va trobar al fons d'un armari, per mi, i penso que intento ser fred, és un dels millors llibres que he llegit mai. És un dels millors llibres que he llegit mai. És un llibre en el que expressa amb tota la tendresa i amb tota la profunditat la visió d'un xicot que es dona al seu país sent mestre als 17 anys, en plena guerra civil, llibre de meravellós. Per tant, en aquest sentit, l'acció que fa aquesta generació amb els seus llibres, amb les seves conferències que es van publicar, amb les seves labors i que també recorda l'any Triadú, amb les exposicions i totes aquestes iniciatives que el promouen, fan que puguem ser propers. Però aquest tret que els volia dir és que aquesta generació no va poder tenir accés a la universitat. Malgrat la vocació, al marge de la
les característiques personals de cadascú, persones com Josep Benet volien anar a exercir la docència, o altres, com Albert Benet, sortia la seva capacitat. Tota aquesta generació, els que escrivien, altres activistes no, però els que escrivien sí, podien anar a la universitat i els hi va ser petat. El mal que va fer el franquisme no va ser només prohibicions a papers impresos, sinó que va ser impedir la transmissió d'una identitat. I aquí torna a aparèixer la forta personalitat tan suggestiva de Triadú, que s'hi oposa, i aleshores llença iniciatives com puguin ser l'escola, els serveis de català a través dels exàmens, de la docència, l'escola Tau, la revista Escola Catalana, multitud d'iniciatives. Des d'aquell petit butlletí de l'Ernest Sabater, Escola Catalana, butlletí de l'ADEC, Delegació d'Ensenyament de Català amb Humilitat, però que aquell petit corriol paulatinament va créixer a Camí Ral i finalment doncs, a autopista, fins que venen ja altres autopistes que et passen pel damunt d'una forma abassegadora. Aquests trets, la constància, l'exemple, la fidelitat a la llengua amb la pràctica, l'absència d'una tribuna universitària, l'ús de qualsevol tribuna popular, de pobles, i de gent, com diu Espinàs en un article, que a la maleta de conferenciant posaven el despertador. No els importava haver d'anar a predicar en aquest sentit. Per tant, doncs, penso que el temps avança i anem a concloure, en aquest sentit va haver-hi aquesta influència. El llibre, per tant, surt sol. El llibre surt gràcies a l'empenta, també cal dir-ho, de la Secretaria de Política Lingüística, dignament representada avui amb el seu secretari i en aquell moment la senyora Esther Franquesa, al capdavant de la iniciativa, que van promoure aquesta acció. El llibre, amb l'editorial Basa, que s'hi va llançar també en una forma decidida, té una petita història, i la petita història simplement és els criteris que explico prou a la introducció i, per tant, m'estalviaré de repetir-los, o que en el díptic que anuncia l'acte també se sintetitzen i, per tant, m'obviaré d'esmentar-los. Dir només que hi ha hagut la voluntat de ser exhaustiu sense mostrar-los tots, però sí que poguessin veure a través del que en dic com una crònica intel·lectual de què és la lluita per la defensa de la identitat a través d'aquestes llargues dècades, que és allò que deia l'Espriu quan va durar el franquisme amb aquell periodista i li diu als anys, miri, el franquisme va ser 39, en realitat havia de dir 36, perquè les illes 36, 37, 38 són 3 anys duríssims que ja va començar la persecució. Per tant, diu, són 39, 40, 41, i així va seguir fins al final del període per mostrar doncs, tot el que va significar aquest malvestat, que les conseqüències les estem encara patint. En aquest sentit, veure els articles de Triadú no és fixar-se en un aspecte històric, acadèmic, erudit, sinó que és car viva, és història pels qui ho hem patit, pels qui hem tingut l'ensenyament discriminat o pels que hem tingut una societat mutilada. En aquest sentit, entenc aquesta fermesa, obstinació i constància i és d'agrair que tinguem aquestes personalitats que han pogut mantenir el flam, que deia el Rovira i Virgili, el trem en el qual totes aquestes persones, des de la humilitat i silenci més absolut, com puguin ser Carles Rahola o Pere Coromines, van mantenir aquesta fidelitat al país en fets. Gràcies a ells hem pogut continuar. Veurem el dia de demà, però tampoc hem de ser molt pessimistes en aquest sentit, perquè mentre hi hagi transmissió de llengua, mai hi havia hagut tants catalanoparlants com ara, mai hi havia hagut tantes tribunes, però la situació, per la manca de consciència de molts catalans, és difícil. En aquest sentit, la lectura dels articles crec que ens mostren una crònica del temps, però també una vigència. I amb aquestes paraules agraeixo a tots els assistents, a totes les entitats que han participat i als ponents la seva vinculació en aquest acte,
de reconeixement a una de les personalitats més significatives. Moltes gràcies. Bé, seguint amb l'ordre del programa, demano al secretari de Política Lingüística del Departament de Cultura, el senyor Francesc Xavier Vila, professor també de la universitat, que ens acompanyi. Té la paraula. Bona tarda a tothom. En primer lloc, el meu agraïment a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, als organitzadors de l'acte, i la meva felicitació, com no pot ser d'altra manera, al doctor Figueres per la feina feta en el recull, la tria dels textos que han donat lloc a aquest magnífic volum de la Llengua de la Llibertat. L'encàrrec que se m'ha fet és un encàrrec una mica trampa. Ara diré per què. Perquè quan se'm... Per generació jo no vaig tenir contacte amb Joan Triadú i òbviament, per tant, no se'm podia demanar fer una semblança del personatge. I el que se'm va encomanar és que parlés del català avui amb el rerefons de Joan Triadú, que com a encàrrec és un encàrrec ple de matisos interessants, i diré per què. D'entrada, trobo que un dels elements importants a l'hora d'entendre la situació sociolingüística del nostre país és la distància considerable que hi ha entre generacions. És a dir, si el franquisme ha tingut efectes en infinitat d'àmbits, n'hi ha un que tot sovint es deixa de banda, i és el fet que les generacions ens hem anat socialitzant en entorns radicalment diferents. I vull posar un exemple. La generació dels meus avis es va socialitzar en un entorn en què la societat era absolutament hegemònicament catalanoparlant, en què de contactes en castellanoparlants eren francament ocasionals i lligats amb l'oficialitat. No fa gaire que ha sortit un llibre que recomano a tothom, que és El castellà a Catalunya, història d'una bilingüització, de Francesc Bernat, Carles de Rosselló i Mireia Galindo, que recupera la història, la memòria del país a partir del testimoni de les persones de base. Està ple d'anècdotes de gent que tenia, encara tindria entre 90 i 100 anys, i que per tant ens dona aquesta visió de com ha anat canviant el país. I en recordo una de molt interessant. A una senyora li preguntaven: quan era petita, vostè, una senyora que tindria uns 100 anys, quan era petita, vostè, al poble, parlava en castellà amb algú? I ella deia, no, diu, aquí érem tots catalans. I insistia, diu, però no hi havia ningú, no hi havia ningú amb qui parlés, que parlés castellà al poble? No, aquí no, diu, home, ja t'ho he dit, érem tots catalans. Però ningú, diu, aviam, al final del carrer Major em fa l'efecte que hi havia una família que a casa devien parlar castellà perquè eren de fora. La localitat era Sant Vicenç dels Horts. Dono el referent perquè una de les tasques que ens queda que tenim damunt de la taula per entendre els reptes que se'ns plantegen a l'hora de reconduir una part de les dinàmiques sociolingüístiques que ens preocupen ara mateix, és entendre que les successives generacions que ens hem anat socialitzant, ens hem socialitzat, hem après a viure des de petits en moments històrics molt diferents. I una de les coses que hem de saber fer és transmetre d'una generació a l'altra no només les dinàmiques que teníem en el quan érem joves, sinó en tot cas els valors centrals que fan, que permeten i que han de permetre la supervivència del català. I això, si ho porto ara a col·lació, ho dic perquè parlar del català avui amb el rerefons de Joan Triadú em porta a pensar quines haurien estat les reaccions
avui, any 2022, anava a dir 21, encara, de Joan Triadú, comparant o analitzant la situació de la llengua. I algunes d'aquestes reaccions, suposo que les podem intuir, òbviament, a partir de tot el que va deixar escrit i a partir d'alguns dels trets del caràcter, de la personalitat que ell, òbviament, mostrava. Joan Triadú es veu clarament com és un home, com tots, marcat per les circumstàncies del seu temps, del franquisme, és un home disciplinat, un home rigorós, un home exigent, i em corregireu si no era així, un home, fa un moment ens deia, auster, no has dit la paraula, però crec que auster hi escau, un home constant, i un home que valorava l'expertesa i que valorava la professionalitat. I aleshores, quins haurien estat alguns dels punts que haurien generat, si més no, una reflexió aprofundida? I què ens hauria pogut dir de la situació de l'any 2022? Un dels primers canvis que hauria, que és obvi per tothom, és el canvi radical que ha experimentat la llengua pel que fa a la demografia. És evident, el català ha passat de ser la llengua socialment hegemònica en tots els entorns a ser una llengua que en bona part del territori, no a tots els territoris, però en bona part del territori, ha passat a ser demogràficament minoritària. I no només això, sinó que aquesta minorització lingüística ha incrementat un fenomen que hi havia, que no és nou de les generacions joves d'ara, que no és nou de les generacions dels anys 80, ni 60, ni 50, que és el de la convergència cap al castellà. És a dir, ara mateix, els catalanoparlants, a bona part del país, de forma general, quan interactua amb una persona que els parla en castellà, es passa en castellà. És tan diferent això, des d'un punt de vista qualitatiu, del que fan i feien els pares dels joves actuals i els avis dels joves actuals? No. El que ha canviat essencialment és la demografia. I això crec que és important, perquè tot sovint parlem, atribuïm la situació del català a un afebliment de la consciència, a una pèrdua de la lleialtat, i sentim tot sovint retrets cap a la joventut. No són igual de lleials a la llengua que ho eren algunes generacions enrere. Però quan mirem les dades, en realitat el que veiem és que la convergència cap al castellà que fan els joves no és tan diferent de la convergència cap al castellà que fan els seus pares i els seus avis. Dit d'una altra manera, el nostre repte és incrementar substancialment la capacitat de parlar dels interlocutors. I això no només ho aconseguirem a base de consciència dels catalanoparlants, sinó a base de fer útil i necessari i imprescindible la llengua catalana, per exemple, en el mercat laboral. Deixeu-me que faci una reflexió en un altre camp, en el camp de la codificació. Triadú és un home, perquè la codificació fabriana ja és un fet acomplert. Algunes vegades, sobretot en els textos inicials, fa l'efecte que ho remarqui, potser per reforçar-la, fins i tot. I a diversos dels seus articles parla amb suspicàcia d'algunes llicències que es prenen persones que consideren poc formades. Com hauria entomat Triadú el procés de revisió de la norma que ha viscut el català al llarg dels últims anys? Òbviament les interpretacions són lliures. Hi ha la possibilitat que s'hagués aferrat a una interpretació de Fabriana que no més reticent als canvis. Ja estic parlant dels canvis de l'última gramàtica de l'Institut. Però atès el seu caràcter d'home exigent i atès la valoració de l'expertesa i de la professionalitat que feia, vull pensar que hauria com a mínim entomat el repte de discutir quins eren els canvis que s'estaven posant damunt de la taula i hauria demanat un debat serè i més que no pas molts dels debats de sobretaula, fins i tot
de vídeo i de mem que hem pogut veure a les xarxes sobre aquests canvis. Si us parlo dels diacrítics, tothom m'entendrà de seguida. Un altre terreny, i continuo en aquest intent de comparar la situació actual amb la situació de la llarga vida, i per tant una vida canviant de Triadú, és el que hauria pensat Joan Triadú, el pedagog i el pedagog de la llengua i de la literatura, dels canvis en l'ensenyament de la llengua i de la literatura avui dia. Una part d'aquests canvis, tant en l'ensenyament de la llengua, estan determinats, òbviament, pels canvis culturals, però també demogràfics. És a dir, en el moment en què Triadú ensenya la llengua, el percentatge del que en diem nous parlants o de parlants no nadius és inferior, i en canvi, un dels reptes principals de l'aprenentatge de la llengua és per les persones parlants nadius que no han pogut estudiar el català. Però un altre aspecte molt important dels canvis en la pedagogia de la llengua tenen a veure amb totes les modificacions que hem fet en la concepció de què és una llengua. Ja no veiem la llengua en termes tan dicotòmics com s'havia vist de correcte i incorrecte, com s'havia vist dècades enrere, sinó que la veiem molt més plena de matisos, com una eina molt més variant internament. I, per tant, ens trobem en paradoxes com que sovint se sent hauríem de treballar més el col·loquial, hauríem de treballar la fluïdesa oral. Aquesta és una prioritat que no era tal prioritat ara fa 40 anys. Els catalanoparlants eren fluïts en la seva llengua. I deixeu-me ja, per acabar, una última reflexió. En Triadú, com a element que ens permet lligar un passat que no és tan llunyà amb el passat actual, amb el present actual, el Triadú, home de literatura, que hauria volgut ser professor de literatura, entenent la literatura com a màxima expressió de la llengua i, en bona mesura, com una expressió especialment estilitzada, intel·lectualitzada, del que és la cultura d'un país. Com hauria entomat l'evolució de les últimes dècades en què el món ha passat a estar ple, corull, de relats, de ficció? Absolutament. El nostre consum de ficció i el nostre consum de relats és ara infinitament superior del que hi havia fa 20 anys, per un motiu molt senzill, i és que estem contínuament consumint productes audiovisuals. Però fixeu-vos, el suport ha canviat. I, per tant, aquest predomini no només de la imatge, sinó del relat audiovisual, on deixa el paper de la literatura, que durant ben bé, com a mínim 5 segles, havia estat la clau de volta de la cultura de lletres del país? Del país i de la nostra civilització. Bé, se'm va demanar de fer algunes reflexions sobre el català avui, amb el rerefons de Joan Triadú. Entenc que les generacions que han viscut el segle XX probablement són les generacions que han vist els canvis més importants en la història, no ja només del nostre país, sinó de la humanitat. A vegades recordem que la gent que va néixer als anys 20 podia haver nascut sense ni aigua corrent ni llum i ens van deixar amb internet. Per tant, probablement han vist els canvis més importants de la humanitat. Joan Triadú n'és un. I, per tant, ens planteja el repte, un repte que en el cas de la nació catalana és crucial. Com salvem aquests salts entre generacions? Com aconseguim traspassar allò que és central, allò que és de debò el nucli del nostre ésser col·lectiu en moments de tants canvis i tantes mudances? És una pregunta que convé que tots plegats sapiguem respondre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Vila, per aquesta
aportació. I ara demanaria a la doctora Prevosti que ens pogués acompanyar per fer la lectura de l'article Hablar com ho fan, allà on vulguis. Ella haurà de fer com els actors, que sovint han d'interpretar papers de paraules que no compreguen, però que hi són. I en aquest sentit, doncs, volem agrair aquesta col·laboració de lectura, que representarà un article d'un context en el qual li va tocar de viure amb en Joan Triadú, que, per cert, parla en un dels articles de l'Hablar como Franco, Pensar como Franco, Sentir como Franco, i diu aquesta al·lusió en un dels articles, però que tot seguit ens vindrà la rèplica, la resposta, a través de la Llengua de la Llibertat, que ens llegiran la Teresa i el Joaquim. Endavant. Molt bé. Hablar como Franco, Luis de Galinsova. Estaría bien y sería encantadora la multiplicación del caso que en cada tienda de España un políglota aguardase tras el mostrador la llegada de los eventuales compradores de cualquier nacionalidad del mundo. Lo que no está bien en este momento, sangrante todavía España de la guerra feroz que nos ha costado arrancar su soberanía y su unidad a las garras de las internacionales difusas y de algunas naciones muy concretas, es exhibir como un título y un mérito preferente el uso más o menos chapurrado de los idiomas que no con el nacional de España. En esta guantería, por ejemplo, en que yo vi días pasados el cartelillo pedante y con tan sospechoso resabio de los tiempos señoreados por el signo liberal, on parle français, es enternecedor que haya un dependiente que en efecto hable francés. Al fin y al cabo, se trata de un adorno que nunca va mal a la marca de una guantería. Pero sobre ser pedante, no es necesario mostrar con tanto retintín esta suficiencia filológica. ¿No recuerdan la deliciosa crítica aquella de Kelroth? Una vieja dama portuguesa que sin poseer más que su idioma vernáculo, cerrado e intransigente, anduvo por todo el mundo y en ningún hotel, posada o fonda, le faltó el par de huevos pasados por agua que solía tomar como cena. Jamás supo nombrar los huevos sino en su hermético portugués miñoto y jamás se preocupó de aprenderlo de otra manera, porque siempre, indefectiblemente y sin fallo, le bastó dirigirse al camarero, ahuecar sus manos batiéndolas como las alas de una gallina y modular esta universal onomatopeya, kikiriki. El francés, la francesa, que entren en la guantería en donde on parle français, necesitarán aún mucho menos mímica, aunque no sepan una palabra de español, para adquirir unos magníficos guantes. No, no, mucho cuidado con estas licencias respecto al lenguaje y con este ceder posiciones del enérgico, inexorable y altivo espíritu nacional que incumbe a esta hora. Una miqueta d'aigua. Nos ha costado demasiada sangre, demasiada ruina y demasiadas torturas el rescate de nuestra personalidad una e indivisa, para que no estemos resueltos a esgrimir toda intransigencia y todo empeño y toda fiereza
para defender el legado de los muertos por España. No haya con esto equívocos ni trampas, ni regateos miserables, ni reservas taimadas respecto a la unidad y soberanía del verbo. Ustedes, señores míos de la guantería, pueden hablar en su trato íntimo como les acomode y será a todas luces provechoso que el dependiente que habla francés les lustre sobre tan dulce lengua. Pero ustedes tienen su tienda en pie y venden guantes y pueden permitirse el lujo o sostener a ese dependiente tan leído porque hay un ejército en España que ha redimido la ciudad en donde ustedes negocian. Y la ha redimido como a España entera para que España recobre una personalidad histórica que intentaron escindir en mil trozos para repartirse la vestidura de su unidad, como la túnica del Señor los judíos. Y esa personalidad tiene su atributo externo más diferencial e histórico, y por lo tanto más claro en el verbo. Quédense para la recóndita intimidad los coqueteos lingüísticos, la expansión, más o menos romántica o más o menos reticente a otras lenguas. Pero en la presencia de un español, ante sus compatriotas y ante el mundo, y usted, señor de la guantería, se presenta ante el mundo y ante sus compatriotas cuando vende sus guantes, tenga usted la dignidad de su propia redención y haga usted el honor debido a su redentor. Porque la consigna es clara y no tiene efugio. Si queremos ser dignos de esa redención y honrar a quien nos ha redimido, todos los españoles debemos hacer es estas tres cosas. Pensar como Franco, sentir como Franco y hablar como Franco, que hablando naturalmente en el idioma nacional ha impuesto su victoria. La Vanguardia Española, 8 de juny de 1939. Bé, no aplaudiu, la intervenció, no pas el contingut. Moltes gràcies per aquesta lectura que ens marca una situació que tindrà aquesta resposta. Per tant, Joaquim i Teresa, endavant. La llengua de la llibertat. En la dispersió forçosa de la postguerra, hom treballava en petits nuclis, tant a Barcelona com a les comarques del Principat. Aviat comença a proliferar la publicació, és un dir, de llibres de bibliòfil, amb tiratges reduïdíssims i preus fora de l'abast normal. Sovint es tracta d'un ajut als escriptors i als artistes, d'uns mecenatges particulars o d'una organització semblant que dona suport, com la Minerva, a la literatura i a la cultura, als homes i a les institucions, i alhora manifesta la presència digna, indubtable, de la llengua prop de certs ambients i prop de certes persones. És una tasca quieta, provisional, però eficaç. La clandestinitat, de vegades tolerada, d'aquestes actuacions i de la restringida difusió d'aquesta bibliofília catalana, el pes econòmic i la destinació de tot plegat portaren en aquells anys la profunda divisió cap a un replanteig per part d'alguns nuclis de llurs actituds envers allò que podríem anomenar el fet català. Situat inequívocament a l'oposició, el català esdevé la llengua de la llibertat, mentre que el castellà és, en principi, la llengua de l'autoritat. Aquesta divisió, sentida profundament pel nostre poble, arrenca ja, com és lògic, del segle XVIII, quan a mesura que són ocupades les terres de parla catalana, el castellà hi pren el caràcter de llengua dels qui manen, per esdevenir a poc, manyosamente, la llengua imposada, oficial. Entre els anys 1939 i 1945, la situació es reprodueix i s'intensifica fins a uns extrems que avui són gairebé inversemblants, però que s'expliquen pel fet que la nostra llengua, àdhuc en la seva expressió menys significativa,
des de l'angle polític o social, fou considerada com a beligerant en una guerra implacable i momentàniament, oficialment, fou vençuda. Fins al punt que els vencedors aconseguien que alguns catalans se sentissin culpables i formant part dels vençuts només pel fet de parlar en català. Aquesta situació opressiva, inaguantable, no tingué mai cap sentit per al poble, al qual s'hi hagué de sotmetre per força, com tot d'altres vegades en més de dos segles. Però feu certs estralls en els oportunistes, entre els financers i homes d'empresa, entre els especuladors de la política i de la cultura, i també entre els esnobs, els curts de gambals i els dirigents polítics d'Església. Per part d'aquesta gent, que era la que havia de comprar els llibres de bibliòfil, s'exposava a obrir el saló de casa seva per a una lectura de la Divina Comèdia en català, a càrrec de Josep Maria de Sagarra, o bé muntar una petita exposició de goig o d'estampes, algunes d'aquestes però gairebé diabòlicament bilingües, amb majúscules, com a vos o pia, glòria perenne. Els nuclis originats així portaven de vegades cua, disgustos i tot, ja que la cultura i la pietat en seguia la misteriosa tramesa de papers, tan inequívocs com l'Hora de Catalunya, Bandera del Poble Català o Per Catalunya, d'un tipus completament diferent, almenys a cop d'ull. Tanmateix, tot anava lligat, perquè la manca d'algunes llibertats començaven a sentir-la també el qui havia de comprar llibres, el qui havia d'ajudar escriptors, el qui havia d'avalar un empresonat cultural que no acabava de sortir mai, el qui havia de tolerar que es cantés el virolai després de l'ofici, exposant-se que hi hagués algun fidel que se sentís vexat. La incomoditat d'aquesta situació, al costat de l'evidència que els valors que representava una cultura, la nostra, no es podien condemnar definitivament, jugaven a favor de la represa del català. I ajudava encara el fet que tota mena d'autoritat més o menys uniformada i tota mena de requisit formulat per escrit s'expressessin en castellà, des dels cobradors dels tramvies, els revisors dels trens, des dels porters de Casa Bona, rigorosament importats i amb viatges pagats, fins als germanos i les germanes d'incessant esperit de croada cristianoparlant. Seguim. La divisió entre llengua de la llibertat i llengua de l'autoritat posà en relleu el greu error històric de tot un sector dirigent o militant català que s'enganxà amb tot el seu pes al costat dels vencedors sense demanar o sense aconseguir res com a compensació de l'ajut. El treball dels nuclis que, en situacions diverses, però a tots els països catalans, assoliren de mantenir algun grau de cohesió, de salvar o de recuperar institucions culturals o educatives i de penetrar, finalment, en grups, a les aules, a les tertúlies, a les parròquies i a les sales de les cases particulars, és un treball que posa en evidència la gravetat de la situació a causa del parany en què estaven encara enxampats. La prohibició de la llengua en el seu ús públic, literari, escolar o científic, en prolongar-se més enllà del moment en què era previsible el desenllaç, favorable a les llibertats de la Segona Guerra Mundial, obligà a una polarització més clara de les posicions envers la cultura catalana i posar més en descobert encara l'esmentat error històric. Prengueren aleshores una dimensió històrica determinant els homes que en tot moment saberen que el problema era total, absolut, i que les relativitats havien de venir, en tot cas, de nosaltres, és a dir, de la força dels fets. L'herència, de la qual havia parlat Nicolau d'Olwer, havia de ser assumida del tot, sense contubernis lingüístics, sense fer cap pas enrere en la qualitat, en l'exigència, en la representativitat de la identificació del poble i cultura. Un Rafael Patxot, un Comte Güell, un Vidal i Barraquer, un Carles Cardó a l'exili i un Puig i Cadafalc, vegeu biografia d'Enric Jardí, a l'interior, al davant de l'Institut d'Estudis Catalans no s'havien equivocat. Llengua, cultura i llibertat eren inseparables i cap concessió, cap separació no les podia salvar aïlladament.
Només així la llengua i la cultura esdevenien solidàries d'una problemàtica nacional que restava dempeus malgrat una guerra i més enllà del silenci, i esdevenien alhora incompatibles amb l'acció dels homes de lletres catalans, que passats a la llengua de l'autoritat confirmaven la frase de llur inspirador en cap, Eugeni d'Ors, al pròleg de La ben plantada, editorial Univers 1936, l'home que es contradiu es mutila. A partir de 1945 la contradicció fou més evident, sobretot perquè els nuclis i els llibres de bibliòfil havien començat a obrir el pas als corrents de represa, als intents de publicacions periòdiques i llur acolliment més indispensable. Avui, 18 de juliol de 1976. Voldria aprofitar aquesta darrera intervenció per agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, però també a la Marta Prevosti, a en Jaume Sobrequés, que l'abracem des de la distància per l'efecte del Covid, i també a l'Institut en general, perquè aquest és el tercer acte que fem en aquesta casa. Es va fer un acte el mes de juliol, amb molta calor, de la inauguració de l'exposició pedagògica de Joan Triadú, aquí fora, i després també a la sala d'actes. Va ser un acte molt, molt, molt bonic, molt emotiu, presidit per aleshores president i per la que després ha estat presidenta, també era present en l'acte de l'Institut. Després va haver-hi, que no hi vaig poder assistir per raons de feina, però vaig poder seguir per via telemàtica en el plenari de l'Institut d'Estudis Catalans. Va fer també un acte amb intervencions molt, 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 molt ben fetes per part de diversos membres numeraris de l'Institut. I avui hem tingut la sort que el Casasús, que el secretari general de Política Lingüística, que l'amic Josep Maria Figueres, que és el que té el mèrit d'haver escrit i d'haver recopilat aquest llibre, ens donin la possibilitat de tornar a parlar del meu pare en un lloc que he de dir que estimava moltíssim. I us explicaré una anècdota. Quan el meu pare es va morir, em va trucar el que aleshores era el president de l'Institut d'Estudis Catalans, i ara se m'ha fet un blanc al cap, el Salvador Giner, pobre, que és mort, i em va dir: escolta, una vegada que vam estar parlant amb tu, que em deies que el teu pare estava més o menys malalt, em vas dir: escolta, si mai el meu pare és mort, em faria molta il·lusió que posessin la Capella Ardent a l'Institut d'Estudis Catalans, li faria moltíssima il·lusió. I escolta, i això no s'ha pogut fer, per què no has fet? Dic: mira, se m'han avançat els de la Generalitat, ens van trucar de presidència, llavors hi havia el president Montilla, i com era medalla d'or, no... Però, escolta, també era la casa de tots els catalans i contents vam estar d'estar allà, no? Però explico aquesta anècdota perquè ell considerava molt casa seva l'Institut, i per tant aquests tres actes segur que des d'allà on és haurà gaudit no només de les vostres paraules, sinó també del fet que l'Institut per tres vegades hagi pensat en ell. Moltíssimes gràcies en nom de tots, de la família i dels amics. Moltes gràcies per l'assistència. Hem recordat una persona i n'estic molt satisfet perquè ho recordem amb llibres. Llibres com el de la Susana recollint les entrevistes, com la reedició de les memòries o com aquest d'articles. Gràcies als llibres, aquestes persones, estimats Joaquim i Teresa, segueixen amb nosaltres i el seu expedit ajuda. Per tant, fins la propera.